En la actualidad política también contaremos, y hoy les hemos recordado que tendremos al alcalde de Tibi. También quiero recordarles que hablaremos de la actualidad política municipal con el alcalde de Ibi. Una cosa es Tibi y otra cosa es Ibi. Están cerquita, pero no tienen nada que ver. Son dos municipios distintos. Rafael Serralta también nos habla de esta actualidad de la mano de nuestro compañero Joan Lluís Escoda, que creo que ya está en el ayuntamiento de Ibi con el alcalde. ¿Es posible? Joan Lluís, buen día desde Ibi, contamos. Bé, companys, doncs moltes gràcies. Doncs així ens trobem en la sala de plenaris d'IBI amb Rafael Serralta, el seu alcalde, per a parlar de una iniciativa que, bueno, que ha tingut moltíssim èxit, a banda de ser una gran utilitat per a la ciutat, i és eixa redona que s'ha fet per als paqueters reials d'IBI, que ha sigut una meravella, la veritat, i una gran solució per al trànsit. Primer de tot, gràcies per atendre's, com sempre, Rafa. A vosaltres per vindre, sí. Rafa, la veritat és que era necessària esta redona per a solucionar el trànsit en Ibi. I podem dir d'alguna manera que amb les redones està regulant-se el trànsit de la ciutat. Sí, al final el que volem és fer... Tu imagina que en Ibi hi ha molt moviment de tràfic en moments molt puntuals, també durant tot el dia, però sobretot de les entrades i eixides de les empreses. Llavors, el que volíem era agilitzar. Molt ràpid, és com una història d'una dona que em va dir: Rafa, tu t'has adonat que en aquestes rotondes m'has regalat 7 minuts al dia? Mare, que bonica això. Jo vaig dir, bueno, que xulo, no ho havia vist mai així, no? I és de veres. Llavors, el nostre objectiu és eliminar el màxim número de semàfors, que al final intentaré no deixar ni ningú, i que la gent es autorregula en les rotondes. Bé, és una iniciativa, bueno, en aquest regal de temps és magnífic, perquè regalar temps en aquests moments és, bueno, regalar vida, i això és important. I, bueno, si finalment en els semàfors es pot regular a les redones, doncs, i que, bueno, siga tot més fluid, doncs, bueno, és una bona senyal. Però, a banda, no tenim unes redones només un espai de trànsit, sinó que s'ha aprofitat, en aquest cas, com naix aquesta iniciativa dels paqueteros reials? Bueno, és idea d'un concejal, Santiago Cózar, que està sempre molt damunt de tot i sobretot perquè és una tradició. En Ibi també és una tradició tindre els paqueteros, però tu saps que en Ibi s'arrepleguen i tots els xiquets d'Ibi recebeixen el seu regal en sa casa. Era el seu nom, entregat per els paqueteros i per els negres. Però entonces, claro, això és algo molt emblemàtic nostre, molt emblemàtic, bueno, també de la zona, no? També tots, en la zona en la que estem, pues, tots tenim el joguet com a un element comú, no? I el joguet i les nines i la tradició. I entonces, pues, bueno, van dir, pues, per què no fem un homenatge, un reconeixement, que després de tants anys repartint joguets, i entonces, pues, bueno, s'ha fet i l'acceptació ha sigut brutal. A la gent li ha encantat la rotonda. I, bueno, doncs molt contents de la reacció. La veritat és que sí que ha tingut gran repercussió, no només en les pobles de la nostra... no només en la ciutat d'Ibi, sinó també més enllà, fins i tot, dels pobles de les nostres comarques, perquè, bé, aquest reconeixement també, i que en aquest moment també aquest missatge d'esperança que es porten les majestats i, bueno, i els paqueters, etcètera, doncs és bonic, però és que, bueno, Ibi realment es caracteritza per ser la ciutat del joguet i també de ses majestats. I això ho manifesten algunes de les altres... Si no m'equivoque, també tenim l'avionet de Rico. L'avionet de Rico. No sé, teniu pensat alguna cosa? Bueno, per ahí va la història. Al final, Ibi és la potència industrial, perquè és una potència industrial que és gràcies, sobretot, a l'inici, que van ser els joguets, els jugueters. Jo sempre dic que fer joguets no és res fàcil. Tens que fabricar al principi de l'any per recuperar els diners al final de l'any, imagina la tesoreria, l'atenció de tesoreria, i sobretot la innovació constant. Als xiquets no li agrada sempre tindre el mateix joguet, tens que anar innovant constantment. I això ha generat que gent, després de quan hi ha el sector del joguet, o potser ja no era tan atractiu, també tenien la pressió des de Xina, d'altres països, la gent diversificara, però la filosofia de reinvertir constantment sempre ha estat. Llavors, clar, Ibi és el que és avui gràcies al joguet. A més, se'ns coneix a nivell mundial perquè
que som el poble del joguet, i entonces jo crec que aquest reconeixement al joguet hem de seguir fent-lo. Bueno, doncs estarem pendents a veure si hi ha alguna novetat referent al respecte. Doncs moltíssimes gràcies i enhorabona per aquest missatge també, no? També aquest reconeixement a la indústria que també és important i a tots els treballadors i treballadores que n'han format part i que han posat a IBI, com acabes de dir, en un referent del món. Així que moltíssimes gràcies, estarem pendents. Moltes gràcies a vosaltres. Bé, companys, nosaltres... Bueno, jo passarem a veure per la redona a veure si hi ha algun... Jo sempre vaig buscant a veure si hi ha algun paquetet per a mi. Jo sempre per si hi ha cas. Jo he sigut molt bo. Igual hi ha algun o igual... A veure. Tornem la connexió, companys.